I avui s'han dictaminat al Castell les noves tarifes d'aigua que dilluns s'aprovaran en ple i que, com va avançar IB3, encareixen el rebut als ciutadans per fer front als 140.000 euros de sobrecost anual per la posada en marxa de la planta potabilitzadora. Les parelles que viuen soles i que gasten de més 20 metres cúbics d'aigua pagaran sols 4 euros més per trimestre. Però les famílies que freguen els 50 metres en pagaran fins a 23 euros més i els que en gasten 160 hauran de pagar quasi 200 euros més cada trimestre. El nou règim de tarifes penalitza els grans consumidors, inclosos les indústries i els hotels.